Ja han de venir ara. Això me diuen, tinc una cosa preparada aquí per vosaltres. Deixa'm veure. Clar, que begui. Perquè, pobre lot, encara que pareixi que no li costa, que és en Leroy Johnson. Tu saps qui és en Leroy Johnson? Has de saber. Som molt jove. Que hi ha gent d'aquí que ho sap. Que tu ho sap, Paco? El que no sàpiga... En Paco la Parrina ho sap tot. Un aplaudiment per en Paco nostre. Paco la Parrina, clar que sí! El Leroy Johnson era un ballarí de fama. Què? Era un ballarí de fama, una sèrie que feien quan jo era petita. Qui? En Leroy Johnson, i feia aquestes coses. Volta, no sabeu qui és, vos ho perdeu tot. Què mos has de fer, idò, nen? Què hem de fer? Què hem de fer? Jo, Joan, te vull demanar perdó, abans de res, no me matis. Alerta. Però he entrat en el teu Facebook. Ah, sí? He entrat en el teu Facebook i he trobat unes coses... Un moment, no podem passar per damunt això. Tu tens Facebook. Sí, encara. Clar. Sí. Ets un antic. I una altra cosa, tu t'ho documentes mirant Facebook. No, però clar, si volen trobar coses bones, de bon diverses, de fa anys, entren a Facebook. Si no tens Facebook ni jo, eh? Vinga, va, anem a analitzar el Facebook d'en Joan de Changuito. En Joan ve de Pirates Pirats i, perdoneu que vos digui, lo de pirat s'ho ha guanyat. Ai! No trobeu que s'ho ha guanyat? Vosaltres heu vist mai Algo pasa con Mary? Sí. Però heu fixat amb aquest cabells? No me recorda en el gel aquest de Algo pasa con Mary? I perdoneu que vos digui, però aquesta barba de Pare Noel Rastafari... Bé, jo diria barba desarreglada. Barba de Pare Noel Rastafari, clar que sí, però espereu un moment. Jo l'he vista qualque banda, aquesta barba. Vos l'he vista? Ah, clar que sí! Efectivament! Barba de Tomeu Penya. Quin és aquest mig, Joan? Mira, realment estava interpretant Don Quixot en aquella foto que has posat, però, bueno, la veritat és que ara també podria ser un pot Tomeu Penya amb el gel de Algo pasa con Mary. Pot ser un Don Quixot. Clar que sí. Ara, si és de Tomeu Penya, me pensava que anaves vestit de Tomeu Penya, espero que no te ficassis molt en el paper i te comportassis en les al·lotes de la festa. Això sí que ho espero, la veritat. Sí, perquè és tímid, ho ha dit abans que era tímid. Ho veiem? Va. Sí, bueno, ja en xerrarem. Abans hem xerrat de Pare Noels, molt de Pare Noel en el teu Facebook. Hi ha una espècie d'obsessió amb el tema, per lo que veig. Mira, aquí hi ha una foto. Això no sabem, tu sabràs que penges en el teu Facebook. Hi ha més fotos per mi de Pare Noel. Una altra foto de Pare Noel. T'agrada Nadal, Joan? Això era perquè venia discos i vaig dir, no, posaré el capellet de Pare Noel i diré que estic venent discos. Va anar molt bé, Clar que sí. Va funcionar molt bé. Però veuen els Reis, perquè són 3 que vendrien. I per tu no en vendràs més, vendràs el triple. Els Reis són 3. Sí, ho haurem de provar, també. Hauràs de liar Un any diferent cada un, no? I ja està. I ja està, clar que sí. Molt bé, tenim res més. Però he investigat i he arribat a la conclusió de que no és que t'agradi disfressar-se. Què tenen en comú aquestes 3 fotos? Ha fet investigació en sèrio, ella, eh? Què tenen en comú? Jo diria la barba, no? O una fressa que aquí se tapa. Tu què diries? Què tenen en comú? No ho sé, que estic desfressat. Sí, però te tapes... Jo vos ho diré. Te tapes un poc... El que passa és que t'estàs tapant la teva pròpia barba. Això. Per què? Per què t'estàs tapant la teva pròpia barba, Joan? No ho sé, segur que hi ha fotos que no m'ha matat la barba, però... Segur que les ha trobades. Vale, jo... Pot ser que no, pot ser. Te puc dir la meva teoria. Jo crec que, perquè quan no te la tapes i vas afaitat, ets un diputat de Ciudadanos! Que no tenen seu! Clar, tu no t'has on fica't-te. Molt bona. Ets un poc Álvaro Mel. El coneixes, el sector? Álvaro Mel. Un lot jove així de sèries d'aquestes d'èxit, un cuento de verano, una que se'n anava a Castelló. És vera que tens una retirada. Tens una retirada, escolta, pensa-t'ho, un moment donat, te lleves la barba i tens un paperasso. Hombre, una sèrie. clar. Sí, no, aquí la veritat és que estava fet un paper, també, no... El foto de DNI. Pareixia que estava dirigint cap partit polític ni res. Sí, aquí m'ha de fer aquesta foto, no recordo exactament per què, però me'n recordo la inscripció que deia «Soy todo un amor, sirvo para padre de familia, frego los platos». Uau, això se m'ha passat per alt. Un munt de tonteries. Tu no poses això a Facebook, soy todo un amor, padre de familia. No ho era. Posa-ho a Tinder, no posis a Facebook. De 9 o 20 anys. I d'això fa 15 anys. Igual, està igual. Quan el Facebook estava de moda, imagina't. Vinga, no, ara en sèrio, ets un showman en tota regla, per lo que he vist, però també un tio sèrio, per lo que podem veure.
ets la Hannah Montana de les Balears, the best of two worlds. De dia venedor d'assegurances i de nit una rockstar. Això volia veure. Ai, espera. Clar que sí. Clar que sí. Una rockstar un pot diva, per l'Ovi també, eh? M'has de dir de on t'has fet aquestes pipelles, de on les has tretes? Mira, aquesta foto m'encanta perquè té molt sentimental, molt gros. I és que aquestes ulleres són per no plorar, perquè són ulleres per pelar ceba. En sèrio? T'ho juro, són ulleres per pelar ceba i funciona. I són de ma mare. I vaig veure ma mare amb aquesta ulleres i mama, d'on has tret aquestes ulleres? Diu, són ulleres per pelar ceba. I efectivament jo la vaig agafar, la vaig posar, m'vaig fer la foto i vamos. I una cosa que no vull deixar, no vull passar per alt, que són aquests morrets Susana Griso-Cor. Oh, sí, un poquet, Les heu vist com en plan posar morrets. Un poquet de... Quan s'ha de fer una foto... Aquesta ja és d'Instagram, no? O de Facebook? De Facebook. Ah, sí? De Facebook, ja ho he dit, m'he documentat en el teu Facebook. Sí, sí. Està molt actual, aquí, molt actual. Què passa? Ja posava morritos. Què passa quan dus una doble vida així tan forta de Hannah Montana, de dia venedor d'assegurances, de nit rockstar? Estàs més cansat que un resident de Palma intentant trobar pàrquing. I tu ho saps bé, perquè costa molt trobar pàrquing. Clarament, aquest tute no l'aguanta ningú. I ara, amb la paternitat, Joan, no seràs tu un superheroi? Toma! Clar! Escolta, no te vull demanar per això que has mirat el primer de tot, perquè jo també hi he anat. M'he mirat comentaris de... Sort que duts les ulleres de pelar ceba, perquè si no me treus un ull i un poc... Només diré una cosa. La primera que vaig penjar, la versió original, i no vull semblar grollara, però és que va passar de veres, una lota màscara m'ha dit, tio, que se te veu... Bé, és igual. Les idees. No, és igual, se veia... Ah, que se veia com a malament, com a desagradable. Això està distorsionat, està desenfocat. O sigui, has fet una edició de Photoshop. Sí, se marcava tot d'una manera molt desagradable. Les xarxes encara no... Se marcaves carrer, número i espís, i no em portava. Exacte, se marcava tot i m'ho va dir, bueno, lo torna a penjar i... Però molt bon Photoshop, igualment. Està molt ben photoshopat. Sí, no se nota. No, ara, en sèrio, la meva enhorabona, perquè sé que no és fàcil aguantar aquest ritme de vida. Jo no sé com acabaria. Bueno, sí que sé com acabaria. Segurament, com tu, fent un bon vermutet es diu mel. Això sí. Clar que sí. Això amb unes olivetes, mel. Salut. Això és mel.